Sortida vàlida 800, final promesa. Aquella que crida és la Luzma, no? Allà davant. És aquella de groc? Sí. Anava de groc, anava fa un moment de vermell, potser s'ha canviat. Tiene las vallas. Ahora deja la foto por ahí, verás, se conoce serie. Sí. Venga, Luli. Venga. Vinga, vinga. Vinga, Bonat. Vinga, vinga. Última volta dels 800. Llistó de salt d'alçada situat a metre 68. Gran 300 fa mort. Ah, vale. Va con el carro, vale, va Hi haurà bufetades. Bufetades. Això l'ha bufat? De què? Aquest del grup del mar. Aquest matí hi havia El míting de les escales. i ha acabat, el Sergi també ha llançat pes. Ha guanyat 3 medalles el Sergi. Ah, sí? Ha quedat tercer en 3 proves. Només hi havia. Vinga, Luli, vinga. El Néstor sí ha fet tercer. Vinga, vinga. Prova de llista pels dos atletes de l'ISS Hospitalet, Oriol Bonet, Alejandro Rodríguez. Sortida vàlida d'aquesta sèrie de 400 metres llisos. Final, 400 metres tanques. Recordem de nou que està en joc el trofeu Josep Maria Vilà en la millor marca per taula internacional tant masculí com femení. Successivament guanyador l'atleta Samuel Carnicero del Club Atlètic Calella. La senyora Montse Tomàs, presidenta. Sortint res. Sortida de la final del 200 metres llisos júnior femení. Atenció de l'última recta. Ara sí, Cristina Galán, campiona amb aquesta prova del 200.
dic, a veure, no diguis que no diguis. Jo que entri qui vol. Com a mínim el que m'agradaria és que és l'única... ¡Venga, Osi! ¡Venga, Osi! ¡Va, va, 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 va! ¡Va, va, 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 va! Ogidio, Aquestes coses que no són de batxillerat. sortida vàlida. Una manera de fer-ho. Aquest està assegurat, però primer assegurat. Aquí qui hi ha Sí, és el que dic, no sé qui és. La Inara, no la Inara, la... Espera, que n'hi ha una cosa. Ella deia segona, però això deia la Inara. Vale, Ogi! Vinga, Ogi! Osi, Osi, va, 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 braços! Elia Vallès, successament guanyadora d'aquests últims 400. Ha baixat de 56.